Què vol dir pel regne franc creuar el Pirineu i crear aquesta zona de coixí, aquesta zona de glacis davant de les invasions, davant de les encomeses musulmanes? Vol dir agafar el territori que arriba fins a un gran riu. És l'objectiu de tota l'aventura carolíngia, sempre fixar les fronteres en els grans rius, l'Elba, el Danubi, el Roine, i aquí, en el nostre cas, és arribar a l'Ebre. No poden arribar fins a l'Ebre. Tortosa, per exemple, ciutat musulmana important, no la poden agafar en 2 o 3 intents que fan. I la conquesta s'acaba al Llobregat. Prenen Barcelona en el 801 i es situa pràcticament domina pràcticament el que avui dia podrem anomenem la Catalunya Vella. I res més, això és la marca hispànica. Del Llobregat, el Cardener, potser la serralada del Montsec, fins al Pirineu. Això és la marca hispànica. Al sud continua sent l'Emirat d'Omeia, amb capital a Còrdova.